Hola, què tal? Molt bona vesprada i benvinguts un dia més al nostre mosaic de les comarques. Avui venen a visitar-nos alumnes de tercer de l'ESO del Col·legi Les Esclaves. Venen a conscienciar-nos d'una cosa que haurien d'estar tots conscienciats des de ben menuts. Els xicotets no són el futur, són el present. Ells són els encarregats de que les nostres consciències actuen bé, perquè ells són els que ens tenen que dir. No esteu fent bé les coses. Si ells les fan bé, nosaltres les farem bé també. Estaran així. Per què? Perquè van a presentar un projecte superxulo al Papa. Se'n van a Roma a parlar-los d'ecologia, de reciclatge, dels mars, del plàstic. En seguida parlarem amb ells. De què més anem a parlar en el programa d'avui? De cine. És dijous i vendrà la nostra companyera Ajo per a parlar de les últimes novetats, de lo que podem veure en els cines estos dies. I què més? Pues el Ballet Kawazi va a posar en marxa este cap de setmana una obra de teatre basada en la història de la Bella i la Bèstia. Coneixerem un poquetet més d'aquesta obra i també d'un premi que li van donar la setmana passada en València. Comencem? Vamos a ello. Un grup d'alumnes de les Esclaves se'n va el dia 23 de novembre a Roma per a presentar un projecte que estan treballant en les classes, un projecte per a impulsar el consum i la producció sostenible per a cuidar el mar, per a cuidar la nostra vida i sobretot la Terra, el planeta que és nostre i que si no el cuidem acabarà molt pront ell en nosaltres, no nosaltres en ell. Així tinc una representació. Tinc al professor, a Vicent Català, que és el tutor. Què tal estàs? Molt bé, moltes gràcies per convidar-nos. Benvingut. I també tenim una representació d'uns quants alumnes. No han pogut vindre tots perquè si venen les dues classes no sé on vos posem, eh? Però així tenim a Carla, a Aitana, Manolo i Álvaro. Què tal esteu? Bé. Bé, contents? Sí. Esteu a punt de tindre vacances, eh? Jo. Se les mereixeu o no? Sí. Sí, on treballava bé durant el curs, eh? A veure, conteu-me, en quin curs esteu vosaltres? En tercer. Esteu en tercer. I heu vingut a la tele a contar què? A veure, Carla, dime-ho tu. El projecte que estem fent, que es tracta de que hem de cuidar l'oceà. Arrima't el micro perquè et sentim. No hem de gastar tant de plàstic, no... Tenim que reutilitzar les coses... Molt bé, molt bé. N'hi ha que cuidar. El plàstic és un poc perillós, amb la qual cosa n'hi ha que anar molt en compte en ell. Perquè anem a les platges i què passa? Que trobem molt de plàstic i el plàstic no es desfà. Vicent, com va néixer aquest projecte? Com va sortir? Aquest projecte va néixer una miqueta després d'una reflexió que des de la congregació de les Esclaves es va fer i es va transmetre als claustres dels diferents col·les de la Fundació Educativa CEI. I a partir del missatge del Papa del Laudato Si de l'encíclica convidava a cuidar la casa comú i amb aquest compromís les Esclaves també buscaven aquesta necessitat de que els nostres alumnes tingueren aquesta necessitat o tingueren aquesta prioritat de cuidar la casa comú i de respectar el nostre entorn. Des del seu carisma reparador de les Esclaves el que volien era pues, això, que encara estem a temps de reparar, de millorar i d'ajudar a conscienciar a la societat del futur. Estem veient ara mateix un vídeo que heu fet vosaltres en col·laboració en una associació? Sí, és en una entitat que és Escuela de Naturaleza, de Diéresis Animal, i ens ha ajudat i ens ha assessorat en tot el projecte. No sé si podem tornar-lo a veure perquè ens expliqueu a veure què és el que estem veient en aquestes imatges, la importància de l'oceà, no? N'hi ha que cuidar tots els animals que n'hi ha en l'oceà, no? A veure, conteu-me vosaltres, a veure. Aitana, què pots dir-me tu? Agarra un dels micros. Dime, Aitana, què estem veient en la tele? Pues ara estem veient que més del 70% de l'origen de l'oxigen ve del mar. Que respiren els animals. Els animals és que n'hi ha molt de plàstic. Vale, n'hi ha molt d'oxigen. L'oxigen, el mar està embrutant-se per culpa de tots aquests plàstics que vegem en el mar. Llavors n'hi ha que cuidar-lo, perquè no és un abocador, no és un contenidor de basura. I això ho hem de tenir clar.
¿Qué activitats heu fet en classe, Vicent? O, bueno, contem-ho vosaltres, a veure. Manolo, que té ganes de parlar, a veure, que li està portant el micro i tant. Pues, hem fet varios treballs, ho hem ensenyat a tot el col·legi i hem estat molt contents per estar... Per estar ahí. Mireu aquestes imatges, mireu aquestes imatges. Aquí això dona un poc de pena. Sí. Què passa? Per què arriba tot això al mar? Perquè ho tirem els contenidors de brossa i els contenidors de brossa se'n va al mar. Bueno, i no sempre tenim els contenidors. Quan anem a la platja, quan anem en un barco, quan anem a un riu, si anem d'excursió, què passa? Mira, a mi els pobres animals que mal estan passant. Això jo veig que no és normal, veritat? Que no tindrien que estar més conscienciats. Sí. Què tindrien que fer? Pues utilitzar menys plàstic, utilitzar cantimplores, utilitzar bolses de tala i més coses que no contaminen. Ja, estàvem veient fa una imatge que posava que un peixet, un tenedor i una botelleta de plàstic. La majoria dels peixos que estem menjant-se ara ja contenen micropartícules de plàstic. Què vol dir això? Ai, te no ho sap. Dime. Que si ells mengen el plàstic, nosaltres el mengem els peixos i acabem nosaltres contaminant-se. Acabem tenint plàstic nosaltres dins del cos. I això és un gran problema. Si anem a la playa, a un barco, a un riu d'excursió o a la serra, el plàstic que utilitzem hi ha que portar-lo a casa i tirar-lo on toca. No? Sí. I sent com va ser elegit? Com va ser triat el vostre projecte entre... Perquè se n'han presentat molts, no? Sí, no, la veritat és que nosaltres no esperàvem que sent una participació a nivell estatal que poguérem ser seleccionats. I la veritat és que vam omplir tota la documentació que ens van requerir i vam seguir els passos que es van demanar i la veritat és que estem molt contents de poder participar dins d'aquesta caravana del canvi en la que participaran 100 xiquets de tota Espanya junt a 25 profes de tota Espanya i una volta estiguem en Roma participen més de 4.000 joves de tot el món. Dels que van a Roma, així en tenim a dos, sí. No? Aitana i Manolo. A veure, conteu-me, teniu ganes d'anar a veure el papa i contar-li tot el projecte? Sí. Què li direu? Què és el que fareu? A veure. O encara, a veure, falten uns quants mesos, però algo tindreu ja en ment, no? Pues explicar-li al papa el que vam fer, com ho vam fer per guanyar... Arriba't el micro, arriba-te-la. I estem molt contents de que ens pugui haver tocat aquesta cosa. Aquesta possibilitat de poder anar a veure-lo, no? I que ho recebis, que a veritat que sí, Aitana, conta'm a veure, tu tens ganes? Sí. Què li diràs? Que estem donant un projecte que estem intentant que no faci mal al mar, ni als animals, ni a nosaltres, per intentar que la nostra salut estigui millor de lo que està. Això és molt important. Vicent, vosaltres en classe el que heu fet primer és ensenyar-los el món dels oceanos, no? Treballar l'oceano, en què consistís, què és el que n'hi ha... El primer que vam fer va ser, a veure, el plantejament i la metodologia que plantegen des del Design for Change, que és aquesta entitat a la que vam veure que podíem acoplar-nos i que el nostre projecte s'acoplava a aquestes demandes, el que demanava és que l'alumnat poguera tindre un lideratge compartit, que fomentara el pensament crític i que, entre moltes altres coses, pues, que fos molt participatiu, molt col·laboratiu, i aleshores el que vam fer primer que res va ser motivar l'alumnat i que l'alumnat s'implicara, donar-los a conèixer la flora i la fauna dels entorns marins i intentar una miqueta arrastrar-los cap a l'entorn marí per a que el conegueren, per a que el descobriren. I ha sigut un aprenentatge no sols per a ell, també per a ell, sinó també per a nosaltres, perquè moltes cosetes ens escapen en el dia a dia
i ha sigut un aprenentatge global per a tots el fet de conèixer coses del fons marí, de la vida marina que desconeixíem. Álvaro, fa un moment m'estava explicant molt bé què és el que tenim en el fons. Álvaro, estàs ahí? Sí. Te veia molt enjugassat, eh? Conta'ns, Álvaro, què hi ha en el fons marí? Què està en perill? Això, Poseidon hi ha, està també el tauró, un tauró, molt bé. I què passa? Què passa en la Poseidònia si no la cuidem? En la Poseidònia... Agarra el micro i... Com si fores Bisbal, tu parla ahí, com si fores Bisbal. Ahora, va. Què passa en la pesca d'arrastre? En la pesca d'arrastre, pilla tot el que hi ha al fons del mar. Sí. I ho arrastra. I se ho endú tot. I se ho endú tot. És alguna de les coses que tenim que evitar, no? Consumir peix de pesca d'arrastre. I menjar peix de temporada. Això és molt important. Vosaltres l'heu conscienciat de tot el que és l'oceano, de tot el que n'hi ha, l'heu conegut, i després d'això, el següent pas ha sigut estudiar la problemàtica. Estudiar la problemàtica que té i donar-los alternatives de consum i de producció sostenible. Com estava comentant Álvaro, el fet que mengem peix de temporada significa que no estem trencant la cadena tròfica. El fet que intentem evitar la pesca d'arrastre és perquè aquesta pesca s'emporta qualsevol tipus d'animal del fons marí. Són grans rets de quilòmetres i quilòmetres que l'únic que fan és emportar-se qualsevol cosa que n'hi ha. I aleshores ahir entra un poc tot, que sí, que després alguns vaixells tornen els animals que no són per a ús de consum humà i tal, es tornen al mar, però ahir estan patint els animals un mal innecessari, per dir-ho d'alguna manera, i també ens han donat alternatives, com bé comentava Manolo, de consum, que és una miqueta el tornar al que feien els nostres avantpassats, l'anar a pel pa en la bolseta de tela, l'intentar l'aigua, en comptes de les botelles de plàstic tenim botelles de cristal, o tenim les aixetes... Plàstic dur... I després també hem estat estudiant i veient que hi ha diferents tipus de plàstics, l'origen del plàstic, del petroli, també els perills del petroli. Qual és l'origen dels plàstics? A veure, qui m'ho explica? El plàstic, petroli. Sí. Que el petroli són fòssils ja que s'han desfet i que els excavadors pillen el petroli, el posen en una fàbrica i la fàbrica fa les botelles. Molt bé. És així, la Carla, que si no me vols contar-me, ho hauré, dime. Sí. I què passa? Que si gastem tot el petroli, no? No hi ha un gran problema. I una volta que tenim el plàstic fet i les palletes, els tenedors de plàstic, les botelletes, què passa amb aquest plàstic? Com es desfem d'ell? On es poden desfer? Ho utilitzem i ho tirem a la brasa i quan ho tirem al contenedor, això que n'hi ha dins dels contenedors se'n va al mar. Doncs n'hi ha que saber que n'hi ha que tirar-ho en els contenedors per a reciclar, per a que després puguen transformar-lo i puguen eliminar-lo perfectament. Sí, perquè també hem estat veient que alguns països ja han posat el toc d'alerta de dir no som nosaltres abocadors per a que ens porteu el plàstic que no podeu reciclar en els vostres països, i països que no estan tan desenvolupats com nosaltres estan rebent quantitats de plàstic que s'està afectant en la seva vida diària i s'està afectant com a poble. Aleshores el que ells bé estan comentant és això, el fet que quan va una planta de reciclatge i quan el tirem al contenidor que cal superbé, però quan no és així estem generant un problema, i més encara si en comptes de tirar-ho on cal, ho tirem en qualsevol lloc que no toca o ho tirem
en un riu, en la muntanya, sí. Quan s'anem d'excursió, quan s'anem a fer una barbacoa, si ho dic sempre allà a tirat, pues crea un gran problema. Sí, per això. Després a l'aire o es penta al mar, i del mar hi ha llenes d'aïlles de brossa. Hi ha isles senceres de brossa. Una isla més gran de plàstic podria ser quasi com Mallorca. I México, que és més gran encara. Això és molt, Això és molt de plàstic i molta basura. Tu imagina't els pobres animals que no se'n deuen res. Els peixos com van estar vivint ahí? Van estar patint un montó. I sobretot en Estats Units. En Estats Units n'hi ha més? Són més cochinos que vosaltres. Molt més. Molt més, Pues tenim que conscienciar-los a ells, ¿Cuál es la importancia de que ellos que son tan menudos? Bueno, no son tan menudos, ¿quién edad tenéis? ¿Vos tenéis en tercero de la ESO? ¿Quién edad tenéis? De primaria. Ya vos fea yo más mayor. Sí, tercero de ESO. No, es de primaria. Yo es que vos veis ahí tan espabilado, yo digo, vos fea más mayor, Tercero de primaria. Huit, no años, ¿no? Huit. Huit años. La importancia de que ellos estiguen conscienciats. Pues això és, ho hem comentat moltes voltes, que el que preteníem i el que volíem en aquest projecte no és que fora un aprenentatge puntual, sinó que fora algo que els servirà per a la seva vida i que els servirà per al seu futur, perquè ells són el futur. I si ells prenen part d'aquest futur i ja des de ben menuts estan ben conscienciats de que això no pot seguir així, de que tenen que canviar les coses, crec que ja hem aconseguit algo molt important. Jo veig algo molt important, sobretot quan eduquem els xiquets i conscienciem des de ben menudets. Perquè si jo li dic ara així la tele a la gent, no tireu els plàstics a qualsevol lloc, tireu el contenedor que toca. Si aneu a la playa, no gasteu tantes palletes i no les deixeu per ahí tirar. Si jo ho dic, potser passen de mi. Però si vosaltres, li digueu al papi o a la mami, mama, no ho tires ahí, tireu el contenedor que toca. Mami, o papi, el plàstic que s'ha mandut així, posa una bolseta i enduguem-se-lo. A que vosaltres sí que vos fan cas? En casa recicleu? Sí. Aneu darrere dels papis per a que tiren el plàstic on toca, el paper on toca i tot on toca? Sí. Muy bien. I heu pegat també els contenidors de tot el barri de Barcelona Nord uns quants paperets explicant-ho tot. Què poden ser els paperets? A veure, Carla, dime. Que tenim que protegir el cor blau del planeta, que si no ho fem per nosaltres, que ho fem per els animals, que... Muy bien. ¿Algú més? A veure, dime, Álvaro. Si està en els contenidors de plàstic, sí. Millor que si està en el bar. Molt bé, molt bé. A veure, Aitana, ensenya'm la pulsera tan xula que portes ahí. Què és això? És una pulsera que posa que protegim el projecte... Que protegim el cor... Que protegim el cor blau del nostre planeta. És molt xula. Això ho ha fet per a conscienciar a la gent. Per a que la gent es consciència i es preocupe, perquè és un gran problema. Sou uns privilegiats de poder estar treballant este projecte i bueno, vosaltres dos de poder anar a Roma. És un privilegi. Sí, no, sobretot el que també preteníem mitjançant aquests projectes també, que no sols es quedaran en ells, sinó que també pogueren conscienciar a les famílies i als companys del col·legi, per això vam fer les pulseres i després el tema de fer una pegada de cartells que van comptar amb el suport de l'Ajuntament, perquè clar, és espai públic, tens que demanar permís, però al comptar amb el suport de l'Ajuntament en aquest projecte també ens va servir per conscienciar sobretot el veïnat que algo xicotet que estan fent uns xiquets xicotets pot canviar la realitat del seu món. Estos xiquets que tenen 8 anys ara mateixa van a canviar, si ells volen, la realitat del món sencer. Perquè vosaltres teniu molt més poder, vaig a dir que hasta el president del govern. Això ho puc assegurar. Aitana diu que no, jo dic que sí. Planteu-se els xiquets i veureu vosaltres si menegen o no es menegen les coses. Bueno, vos espere després del 23 de novembre. Vendreu després i mos contareu com ha anat i què és el que heu fet i tot. Sí. Aitana, tan mal ho has passat? Ah, sí? No? Entonces no vas tornar o sí?
Vale. Sí. Que conteu, que heu fet en el Papa, que li heu explicat, que heu més heu conegut, perquè quants xiquets van de tota Espanya? D'Espanya van 100 xiquets. 100 xiquets, són molts. I després allí es trobarem amb 4.000 xiquets de tot el món. I allí tindreu una gran festa. Sí, no, i allí faran activitats per a conèixer-se entre ells, per a després, segons la temàtica que han anat treballant, s'ajuntaran i faran activitats en conjunt i després, a banda d'altres activitats, per tal de preparar ja després l'activitat final, que és l'audiència en el Papa Francisco, que serà el dia 30 de novembre. Bueno, pues jo vos espere, després del 30 de novembre, així, ¿vale? Perquè mos conteu tot el que heu après, el que vosaltres heu ensenyat als altres xiquets i el que els altres vos han ensenyat a vosaltres. I si no, conteu-me la tele perquè la gent s'entere. ¿Vale? Moltes gràcies per estar així. Vos queden ja, què vos queda? Menys d'una setmana de classe, no? Perquè crec que el dijous que ve, vacances. Teniu ganes? Sí. Ha anat bé el curs? Sí. Es porten bé, veritat? Sí. Som xavals. Molt bé. Bueno, pues que disfruteu de les vacances. Vale. Un plaer que hagueu estat així. Moltíssimes gràcies, Vicent. Gràcies a vosaltres. Bueno, ja ho saben, els més joves tenen el poder, no són el futur, són el present, perquè ja els dic jo que si ells van i li diuen això no té que tirar-se ahir, segur que li agarra una vergonya que va que i ho tirarà on toca. No se'n vagin, ens queda molt de programa per davant.